El CAI de Manresa va tornar a donar vida als carrers manresans amb els jocs de Ciutat de la Llum, la Revolta de les Fades. Es tractava d'un joc que passava per diferents indrets del centre històric. L'esdeveniment estava basat en la revolta pagesa antisenyorial del 1688 que va dividir Manresa en dos bàndols, Favets i Tremendos. En aquest cas, el CAI també ha volgut recordar-ho i va fer dos equips, el vermell i el blau. De fet, al final van sortir guanyadors els del color blau. L'activitat va aglutinar grans i petits que van haver de trobar les faves pertinents. Per posar-nos en context, el joc estava basat en el fet històric del 1688 i aquest moviment reivindicatiu contundent va dividir la capital del Bages en dos bàndols. Es va conèixer com Avalots de les Faves, en què els pagesos es van organitzar en contra de la noblesa i les altres esferes per l'aprovació d'un delme, una part dels beneficis de la collita, la qual consideraven legítimament seva. Vam escollir diferents indrets del centre històric que fossin una mica emblemàtics o interessants també, perquè hem anat a demanar, per exemple, el claustre de la Seu, l'espai Manresa 1522, el carrer del Vals... El carrer del Vals, cases així més modernistes de l'època, una mica per situar-ho en aquella època que estava situada la disputa de Favets i Tremendos. Però també aquest joc sempre es desenvolupa per aquí, pel centre històric, Barri Vell. I aquest any hem afegit aquests llocs. Tot plegat en una jornada que es va acabar abans del previst, amb els equips corrent per tota la ciutat. És per aquest motiu que es va recuperar una altra vegada el tradicional berenar amb pa, oli i cacau.